Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. Herois de ninja closca, els més forts. Són els lluitadors més temibles. Són molt moderns. Són herois de mitja closca i són sensibles. Així, ja ho dic. Quan ataca el malvat brillant, els mats tortuga van endavant. Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. El nostre ningú els va ensenyar a ser grans. És una rata radical. Leonardo va davant, té una màquina especial. És veritat. Rafael és poder Aquestes són boníssimes. de Miquel Àngelo li agrada ballar. Endavant, tortuga! Són les fabuloses tortugues ninja. Són les fabuloses tortugues ninja. Herois de mitja closca. Les fabuloses tortugues ninja. Terra de combats. Bon dia, segur que tenim prou pizzas i vídeos, Michelangelo? Més ens val, company. Tenim tot un cap de setmana al davant. No tenia ni idea que hi hagués tantes pel·lícules japoneses de monstres tan dolentes. Apa, què vols dir, dolentes? Si són obres d'art immortals. De verdures gegants? Mira, nano, m'agradaria veure't davant d'en Napzilla, el nap assassí. Si t'entrenessis més i miressis menys la tele, et podries enfrontar a qualsevol cosa. Ah, nois, tal com pinta, diria que són una colla de babaus. Alguna cosa em diu que no treballeu per l'Ajuntament. Tinc raó? No deus pagar la gent que porta ulleres. No, però això no són ulleres, són lents d'augment. Això es farà callar. I amb això us esfumareu. No, toquem el dos. Re, noi, molt hàbil, nano. Sabia que per aquestes canonades hi passava aigua, però vapor? Ah, sí, la ciutat es desfà de milions de metres cúbics de vapor cada mes, de la calefacció, de les fàbriques... Sempre he dit que això era un programa divulgatiu. Oh, nanos, mireu això. Inauguració demà, al parc d'atraccions més emocionant del món, Terra de Combats. Proveu les vostres habilitats contra els millors guerrers robots de tota la història. És increïble. On dia, nanos, com m'agradaria provar-ho. Si feu campana dels entrenaments, no entenc per què voleu provar si esteu en forma contra aquests robots. Ei, Déu-n'hi-do els que fem, Leonardo. Potser més dels que et penses. Terra de Combats es divideix en 3 zones principals. La zona Shogun, on podeu posar a prova la vostra destresa en les arts marcials contra samurais i ninjas, la zona medieval, on us podeu enfrontar a cavallers valents, i la zona del futur, on som ara, on la vostra missió és treure de circulació els ciberguerrers. Tot sembla molt perillós. I ara, els robots farien saltar un circuit abans de fer mal a algú. Les armes dels samurais i dels cavallers són de goma tova. I aquestes armes de foc disparen rajos de llum inofensius. Sí, no tenen, com li diria, visites tranquil·les? Ah, entenc què vol dir. Pels pacífics tenim aquestes barques amb què podran passejar per totes les zones. Aquest reportatge generarà molta publicitat per la gran inauguració de demà. La veritat és que potser no l'inaugurem demà. Els robots no han passat totes les proves de seguretat. Per què no? No he trobat ningú que estigui prou preparat per poder provar els robots adequadament. Ei, Pril, si el parc no obre demà, adéu al reportatge. Senyor Strasberg, em sembla que conec algú que li podrà estrenar els robots la mar de bé. Ah, sí? Molt bé. I ara, bona teca i bones pel·lícules de ciència-ficció. Us hauríeu d'entrenar, nois. Que no acabem de fer fora aquells gamerusos de les clavegueres? No us heu adonat que últimament ho hem fet molt sovint? Té raó. És la tercera vegada que enxampem algú potinejant per les clavegueres aquest mes. Au, va, deu ser una coincidència. I tant. Quin tarat amb el cap despert voldria sabotejar les clavegueres? Noi, sóc l'April. Demà inauguren el parc d'atraccions Terra de Combats. Us agradaria ser els primers visitants? Podríem ser-ho? Ei, de seguida venim. No us voleu entrenar, però us voleu barallar amb uns robots. Mira que bé. Això no és un entrenament, Leonardo, sinó diversió.
Us presento l'Horatio Stresbar, el creador de Terra de Combats. I aquest és en Denton Ulset, el nostre enginyer de robòtica en cap. Hello. Perdó, vull dir, hola. Em sembla que haureu de deixar les vostres armes. La normativa ninja no ens permet que lliurem les armes. És una llàstima, però les normes de seguretat no permeten armes de veritat a Terra de Combats. Nois, si és així, no podem pas triar. Què bé, d'herois a conillets d'índies. Els donarem unes armes especials inofensives per lluitar contra els robots. Ei, Bill, no m'agrada això. Les tortugues no s'haurien de separar de les seves armes. Irma, et preocupes massa. T'ho dic jo, això no m'agrada gens. Aquí hi ha gat amagat. Ai, vaig a buscar l'altra minicàmera i ho descobriré. Jo vaig a la zona Shogun per experimentar una mica d'acció ninja de la vella escola. Qui m'acompanya? Ho sento, nano, jo vaig a tombar cavallers a la zona medieval. I en Rafael i jo volem veure la zona del futur. No voleu entrar en contacte amb la nostra herència ninja? Apa, home, per què encurar-se en el passat si podem explorar el futur? Molt bé, no em fa falta la vostra ajuda. De fet, m'ho passaré més bé sense vosaltres. Gos miserable! Ai de tu que desafiïs el nostre Shogun! M'agradaria veure si els altres han batut aquest rècord. Aquests robots són un desastre. Has lluitat bé contra els meus súbdits lleials, però no venceràs mai el Shogun. Renoi, aquest és bo. Vigila, Donatello! Ens han acorralat! Què t'ha semblat el foc a discreció? Els humans ens han guanyat. El ciberlíder els destruirà. Sou els dos últims humans vius. No som humans, Sokka! Està programat per dir-ho. Aviat no hi haurà humans, només guerrers cibernètics. Renoi, aquestes tortugues són bones, però els meus robots són millors. Mangosta daurada. Sabia que aquí passava alguna cosa estranya. Mangosta daurada. He dit mangosta daurada. Que t'has tocat de l'ala, Irma? Aquests periodistes s'agafen la feina molt a la valenta. Ens haurem d'ocupar d'ells. Això va just al meu ritme. Una passejada tranquil·la sense sobresalts. Oh! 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 I ara tu i tot aquest equip de l'edat mitjana. Renoi, això és pa sucat amb oli. Espera, brivall. Qui s'atreveix a entrar als dominis del Cavaller Negre? Jo ho he fet, llauna amb potes. Ei, no hauries de portar armes de veritat. Ei, d'on heu sortit vosaltres? Ai, què passa aquí? Tot d'una, aquest fantàstic parc d'atraccions ja no m'agrada tant. Renoi, és l'atracció de parc temàtic més estranya que he vist mai. Anàlisi del subjecte completat. Gràcies. Comença la duplicació robòtica. Deixeu-lo anar. Nois, aquesta tortuga escampa la boira. Vas a algun lloc? Mira que bé. La revenja dels babaus, novena part. Renoi, aquests robots saben lluitar. No cal que ho diguis. Era com si en Rafael i jo fóssim al mig d'una pel·li de ciència-ficció. Heu vist l'Irma i en Vernon? No, i on és en Michelangelo? Potser encara és a la zona medieval. On dia, ni rastre d'ell. Doncs bé, ha de ser per algun lloc. Aquell patata deu haver anat a la primera parada de pizzas.
Però en Vernon i l'Irma també han desaparegut. Començo a estar preocupat. Calma, és un parc molt gran. Podrien ser en qualsevol lloc. Ei, espereu! Vols fer el favor de parar? Ostres, com m'alegro de veure-us! Irma, on eres? Ens pensàvem que t'havia passat alguna cosa. Estava investigant pel meu compte, entesos? April, fa una estona he vist una cosa molt estranya. Què has vist? He vist un home que s'acostava a una porta de darrere d'aquest castell i quan deia... Ai! Irma! Aquí hi ha alguna cosa que no rutlla. Com els penses aturar? Només tenim aquestes armes de broma. Ai! Nois, darrere vostre! Ai! Ai, Déu meu, què em passarà ara? Vernon, també t'han agafat? Estaré tancat aquí tota la meva vida. Ho sé. Molt bé. Mentre siguem aquí, continuaré filmant el meu documental impactant. Et sembla bé? A veure, Vernon, pel que es veu, t'estàs enfonsant per la pressió d'estar tancat, correcte? Quina animalada acabes de dir. Podria tirar a terra la porta amb les mans, però és massa molèstia. Prou de xerrameca! Us estic vigilant! Oh, sí, senyor. Començo a tenir la impressió que tot això era una trampa. Com podem aturar aquests maníacs mecànics? Ho haurem d'improvisar. Vinga, Donatello! Tal com diria Michelangelo si fos aquí... Covabunga! Ataca! Gasunheim! No m'agrada dir-ho, però aquests robots no tenen gaires punts dèbils. Sí, amb prou feines els puc abonyegar. Que em piqui pugui, nois! Això els frenarà. Sí, però i ells què? Nois, no sembla que estiguin interessats en nosaltres. Sí, semblen més interessats per alguna cosa de la ciutat. Oh, perfecte! Perdó, algú té la més mínima idea del que està passant? No, però sigui el que sigui, és greu. El primer duplicat de les tortugues ja està acabat. He tancat l'original amb els altres presoners. Excel·lent. És un duplicat exacte en tots els detalls. I ara el puc fer servir per agafar les altres 3 fabuloses tortugues ninja i apartar-les de les clavegueres per sempre. Donatello, mira d'aturar els robots. Jo aniré a buscar en Michelangelo i els altres. Si realment han capturat en Michelangelo, deuen tenir-lo dintre de l'estructura subterrània del parc. Nois, me'n vaig. No veig cap pany, ni tan sols un pom per obrir. Michelangelo, contesta! Donatello, em reps? Alguna cosa deu interferir en la freqüència. Tu! Oh! Potser l'he despistat. El Shogun!
Ni totes les habilitats ninja del món aturaran aquests robots. El que em fa falta són els altres. Michelangelo! Renoi, com m'alegro de veure't. Michelangelo? Michelangelo! Què fas? Nois, val més que continuem a peu des d'aquí. April, vés a veure què pots descobrir de Horatius Tresbar. Ha de ser el cervell de tot això. D'acord, consultaré els arxius de la redacció. Què són aquestes caixes negres que porten al pit? No n'estic segur, però em fa por que puguin ser detonadors. Ai, on dia estan construïts com tancs? Ei, s'ha parat! Ara l'únic que necessitem són 100 papereres més per poder aturar els altres. A veure si li trec del cap. I es mou, és això el que vols dir? Sí, és evident que sí. Aquests robots són bombes ambulants. Mira, es fiquen a les clavegueres. Aquests robots són bombes ambulants. I faran explotar les clavegueres. Hem d'arribar a l'amagatall. Corre! Ja hem duplicat la segona tortuga i els robots explosius van cap a les clavegueres. I quan les hagin destrossat absolutament totes, la ciutat m'haurà de concedir un contracte per fer-hi les reparacions. 20 milions en efectiu. Endavant! No pots oferir els teus serveis si no en crees la demanda. I ara que les tortugues ja no molesten, les clavegueres seran només el principi. Podem fer servir els robots per sabotejar ponts, ensorrar edificis, destrossar les línies del metro. Obtindrem tots els contractes d'obres de la ciutat. Guanyarem milers de milions. Ja tinc les armes de recanvi. Nois, he descobert una cosa. Digues, April. El mes passat, l'Horatius Tresbar va demanar a l'Ajuntament un contracte per reconstruir el clavegueram 3 vegades. Oh, i què té d'estrany? Que el clavegueram està en perfecte estat. No necessita cap reconstrucció. Però en necessitarà quan hagin esclatat les bombes. Així l'Tresbar deu estar darrere d'aquells intents de sabotatge que vam avortar. Vol aconseguir un contracte d'obres ben suculent fent explotar les clavegueres. Jo ho qualificaria de pràctica comercial poc ètica. Tu no? Renoi, hi ha robots per tot arreu. Com els podrem aturar? Així. Se'n van tots de les clavegueres. Com t'ho has fet? Molt fàcil. Te'n recordes del robot que s'ha aturat quan li he tapat el cap amb una paperera? Esclar, ho he vist en el flashback. Això m'ha dit que tots els robots es controlen mitjançant ones de ràdio des del parc. El metall de la paperera ha interferit la transmissió. He manipulat la meva ràdio per entrar en la seva freqüència i poder controlar els robots. Els he ordenat que tornin a terra de combats. Molt bé, però els nostres amics són allà. Els hem de treure del parc. I hem d'apagar el control central del parc. Quan aquests robots s'hi acostin, el seu senyal anul·larà el del meu controlador. Molt bé, ja en parlarem més tard. Anem! Quins superherois! No ens podeu ni treure d'una habitació tancada. Vols callar, Tanoca cap de suro? Estem fent el que podem. Aquí encara no he vist cap porta que tingui un simple pom. Perquè s'activen amb ordres verbals. Què? Sí, ho tinc gravat en una cinta. Mangosta daurada. Però ja us ho podeu treure del cap. Em sembla que les portes estan programades per activar-se únicament amb la gent que treballa aquí. Però, Irma, tens una veu gravada a la cinta. Sí? I què? Doncs vols tornar-la a passar, bonica? I apuja el volum, sisplau. Mangosta daurada. Oh, gràcies a Déu, som lliures! On redimoni poden ser les altres dues tortugues? Allà! Corre! Han de ser per algun lloc d'aquí. Leonardo, Michelangelo, us heu escapat. Què heu vist, l'Irma i en Vernon? Què se us ha menjat la llengua un gat?
són robots! Ja tinc... S'assembla massa a Michelangelo, no ho puc fer. Doncs jo sí, amic. Cobabunga! Aguanta, Donatello! Quina cosa tan estranya. Leonardo, teva! Alguna cosa els ha passat als robots explosius. Hem perdut contacte amb ells. Heu de recuperar el contacte. Augmenteu la potència del transmissor. Les tortugues robots, què hi fan aquí? Per què no han capturat les altres dues tortugues com havien de fer? Podríem trobar-nos davant d'una avaria robòtica, senyor. Deixi-les entrar per revisar-los detingudament. Exteriorment no sembla que els passi res. Sorpresa, gamarussos! Maleïdes tortugues, no tornareu a interferir en els meus plans! No sé quin d'aquests trastos deu controlar els robots. Ho hauré de fer per eliminació. Vinga, nois, gairebé ja som fora. Sí, mentre no ens trobem cap altre... robot. Ens tenen arraconats! Nois, hem begut oli. És el nostre final. Val més que sigui aquest. El Leonardo i en Michelangelo ho han aconseguit. Han desactivat els robots. Sí, però aquells no. El parc hi haurà l'espectacle de focs artificials més impressionant de la seva història. Us dec una disculpa com una casa. No cal que us entreneu més. Ja esteu prou en forma tal com esteu. No, nano, tenies raó. Hem estat fent massa el mandra. Sí, si ens haguéssim mantingut en forma, avui ens hauríem estalviat molts problemes. Sí, doncs què me'n dieu? Anem a la sala d'entrenaments i fem una bona sessió? Estàs sonat? Després de tot el que ens ha passat avui, em vull relaxar i veure les pel·lícules d'en Napzilla. Aleshores, què fem, nois? Ens entrenem o fem el mandra? Jo vull fer el Pensa't mandra. bé, Em ve sí, més el de mandra. gust, sí.